Volia, començar a mirar el nou vídeo de Top 10 musicals de Curt i Ras, vale? Això és una col·laboració amb en Calcom, amb l'Adri, amb Curt i Ras, perquè, per als que no sapigueu, el millor canal de YouTube en català. Aquí el teniu, Curt i Ras, seguiu-lo. És una puta passada, aquest nano fa una feina brutal. Jo encara no l'he seguit, no tenia ni el like. Doneu-li like, seguiu-lo, aquest nano, perquè és una passada. O sigui, el treball que fa és brutal i tinc unes ganes increïbles perquè és que aquest vídeo és com, yes, saps? Musicals. Per mi és el meu gènere preferit, vale? Que sapigueu, la meva pel·li preferida, la meva pel·lícula preferida actualment és La La Land, vale? La meva pel·li abans de La La Land era The Greatest Showman, vale? O sigui, tinc molt de recorregut en temes musicals, m'encanten, els adoro, o sigui que seguiu Curt i Ras, mireu el vídeo si no l'heu mirat, guardeu-vos-el i doneu-li like. Endavant. O sigui, perdem el Saga per tenir el Zaga, exacte. Zaga. No menteixis sabent que no hi ha res a allargar. Però potser m'allarga un pèl. Això no ho saps, Humit? Faig així, mira que llarg. Zaga. De debò, que el meu gènere preferit és musicals, sí. Rocky Horror? Què és Rocky Horror, tio? I per què tinc el mouse sobre... Així fos l'entrevista del Xoques. Et prendre per cul, Xoques. A veure, nanos, va. Anem amb Curt i Ras, comencem el vídeo d'11 minuts, després anirem a mirar-ne algun altre, vale? I després de la reacció al vídeo de Curt i Ras, ens anirem a Valorant amb la Meni, que per cert, la Meni ha començat directe, nois? Carinyo, ha començat directe, A veure... Arra! Sí, ja està, ja te tinc. Molt bé, fantàstic. Ja hi és, fantàstic. Així m'agrada. M'estava fent música, no? Ara, treu-te les ganes de musiquetes. Que a mi no m'agraden les musiquetes. Rocky Horror Picture Story? No l'he vist. Pèl? Quin pèl? Publi, exacte. No és Publi. Home, l'estimem molt en Calcom. La botiga dels errors. La botiga dels errors... Saps que la botiga dels errors la tinc pendent? Aquesta no l'he mirat. Però aquesta és vella de collons, cabron. The Little Shop of Horrors. És del 60, saps? Que la calles. Aquí no havia nascut ni el meu pare. Va parir. Però la tinc pendent. Era aquesta, no? The Little Shop of Horrors? Sí, em sembla que sí. I això, Rocky Horror... Deixa'm mirar. The Rocky Horror Picture Show, també la tinc pendent. Però clar, tio, del 75, ja arribarem. Et deixo l'Ocus, vinga a veure més tard. Va, una abraçada, Johnny. Beethoven també és vell, però això no treu que sigui bo, puto jovent. Calla, Humit! Que la puta primera piràmide la vas construir tu. Que m'has de parlar tu de vell, cabron? I estàs boníssim, també, o sigui, tranquil. Stay hard. Vale, va, comencem. Let's go. Espera, sentirà? Alerta per subjectivitat. Aquest contingut audiovisual pot contenir traces de subjectivitat, ja que està produït per dos subjectes subjectius. Tia, és fort, Primera frase, i ja podem anar al final del vídeo, no? Rocky Horror és molt fric, cafè, però molt cafeters. Me la miraré, la tinc pendent. Aquestes dues que heu dit, les tinc pendents, i... Bueno, a veure què ens explica, vale? Jo potser hi ha alguna pel·li que us dic, doncs aquesta no l'he vist. Perquè això també em mola. Tindré l'IMDB a la mà, vale? Per si hi ha alguna pel·li que dic, aquesta no l'he vist. I me la guardo. I la miro. Som-hi, va. Massa xerrera, nois. En aquest canal s'ha parlat molt dels musicals. Hem plorat, hem rigut, hem cantat, potser per sobre les nostres possibilitats, però ara és el moment de la veritat, el de la controvèrsia, perquè ha arribat el dia, el primer vídeo de l'any, el vídeo definitiu, el top 10 musicals del cinema cinematogràfic. Una llista que pretén fer justícia, una llista que pretén ser un far a les nits d'hivern, una llista amb les millors pel·lícules musicals que s'han fet mai. O com a mínim, els musicals que més ens han agradat. Perquè si m'han de cancel·lar a Twitter, millor fer-ho en companyia. I no hi ha millor companyia que en Pau, a.k.a. el director frustrat. Arra! Hola, director frustrat, let's go!
I en Tors, que es menjarà també a l'Strike, poder. Gràcies. Vols veure dues coses que tinc pendents? Jo també. Gràcies. Sí. Gràcies. Els que no em coneixeu, sóc el director frustrat i tot i que ara m'he pres un petit descans de creació de contingut, és un plaer participar en aquest vídeo amb l'Adri. El vídeo que ve a revolucionar les xarxes amb el top 10 de pel·lícules de cinema musical. I no ha estat fàcil. Hem discutit, hem plorat, hem negociat, hem insultat, hi ha hagut cops baixos, hi ha hagut alguns cops alts i també segurament hi trobareu algun disbarat. Personalment, algun Estem parlant de musicals encara, eh? No Rocky Balboa. disbarat com el que veureu en el... Número 10. Què? Ja està, ja hem vist prou vídeo. Anem a Valorant, no? 10, La La Land. Aquesta és horrible. Que te callis! Tio! Em va dir que m'agradaria. Adri, no em coneixes. Bueno, mira. Ja està, m'ha trencat el cor. Alguns la pitjor del món, per altres la millor, però el que és indiscutible és que La La Land és un musical. Ens situem a Los Angeles, la Me la deixa com un flam. Volia fer la rima. ciutat dels somnis, la ciutat de les estrelles i la ciutat dels embussos eterns. I si us penseu que aquesta escena la podrien haver rodat un dilluns al matí a la Ronda de Barcelona, jo us dic, no. Perquè si hagués estat així ens haguéssim menjat a la Juliana Canet i en Ricard Ostrell de protagonistes. I per sort, aquí tenim a l'Emma Stone i en Ryan Gosling. Ella, una jove amb el somni de ser actriu. Ell, un jove amb el somni de salvar Menys mal que hi ha algun criteri la millor malparits. parella. Millor mireu la pel·li. Perquè tot és molt bonic, tot és molt acolorit, tot és molt Hola, Míriam. el The City of Hola, the Calva! Stars. Com estàs? Número Boníssima, 9, sempre, ja ho sé. Little Shop of Horrors, coneguda com la botiga de... Vale, aquesta és la que heu dit, no? O sigui, aquesta és superior a La La Land. La veuré i diré que no. N'estic segur. Me la deixa com un flam. Spoiler, com sempre. Bueno, estàs dins o què? Dins o què? Què? Per això ve la cançó. Aquesta és la que deia jo. Exacte, sí. Aquesta és la que deies tu. Hauria d'estar al top 5. Hauria d'estar... A tu t'agraden molt els musicals, també. Ah, no t'agraden els musicals, Adri, vale. Perdó, vull llegir malament. El top 2, Yellow Submarine dels Beatles, la pel·li dels dibuixos, eh? Ah? Horrors. Imagineu-vos un petit barri gris en una grisa ciutat com podria ser Nova York o Figueres, per dir alguna cosa. Aquí coneixem un florista tan tímid que fins i tot les plantes li fan gaslighting. El tema és que un dia de cada dia es troba a una criatura vegetal misteriosa, que és tan criatura, tan vegetal i tan misteriosa que canta. I com tot ésser viu, canti o no, aquesta s'ha d'alimentar. El problema és que sembla haver saltat la classe de naturals de primària on ensenyaven la fotosíntesi. Perquè aquesta, amics, no vol llum solar precisament. Vol... Bé, us ho podeu imaginar i si no, mireu la pel·lícula que vostès estan fent aquí. Què és això? A partir d'aquí comença un festival de números musicals. La planta Johnny! És la planta Johnny, nois! Però esto què és, tio? Delirants, humor negre i decisions moralment qüestionables servides amb molta brillantor i cartró pedra. Un musical que combina comèdia absurda, estètica retro i una atmosfera de què coi està passant i per què m'ho estic passant tan bé. Número 8. Cantant sota la pluja, un dels grans clàssics eterna i descomunal. Perquè abans del vídeo Kill the Radio Star va existir el Song Kill the Moods i la Gàbia Star, o com li vulgueu dir. Molt mítica el aquesta, Hollywood clàssic en la seva màxima esplendor. El cinema mut brilla, les estrelles somriuen fins que arriba el so i tothom entra en pànic col·lectiu. I enmig d'aquest caos glamurós, com sempre, una història d'amor. Amor personal i amor al cinema. Perquè aquí seguim a un Hollywood que intenta adaptar-se al cinema sonor mentre tot fa olor d'estudi antic, glamour retro i possiblement alguna denúncia per assetjament sexual. Lleuger, divertit i eternament elegant, d'aquells musicals que et recorden que l'espectacle sempre continua, o si més no, fins que facin un musical de la IA Killet de Videostar. Número 7 per Rent. Tornem a Nova York per gaudir d'un episodi de Friends de 2 hores.
amb menys Chandlers, menys Mòniques i menys Rachels, però més no sé música, és, més somnis i més malalties de transmissió sexual. Perquè entre guitarres, danses improvisades i molta passió, coneixerem a un grup d'amics que lluitaran per mantenir viva l'espurna de la creativitat, mentre la vida els hi permeti, cosa que a vegades és més complicat que d'altres. Ren és un musical que parla de viure intensament, un cant a l'amor, un cant a l'amistat, però sobretot un cant a l'especulació immobiliària. Ni puta idea. Número 6. Malson abans de Nadal. Benvingudes i benvinguts a Barcelona. Vull dir, Halloween Town. Ciutat d'espant, terror, foscor, grisó i on sorprenentment tothom és molt simpàtic. Potser perquè no hi ha argentins. Aquí coneixem en Jack Skellington, que a més de ser el rei de la festivitat de Halloween, és el rei dels cunyats. I diu, Nadal, segur que jo ho faig millor que el gras comunista aquest amb barba. I spoiler, no surt bé. El musical en stop motion per excel·lència. I és que l'amic Enric Saliek aprofita l'univers de Tim Burton per parlar de l'ambició, la necessitat de reinventar-se, de voler ser algú més i de trobar el teu lloc sense perdre la pròpia essència. Perfecte per veure a l'octubre, al desembre o en el moment que et doni la gana. Número 5, El Gran Showman. Hem parlat molt dels somnis, hem parlat molt de la llibertat. El Gran Showman és millor, per ells és millor que La La Land. Si hi ha una pel·lícula que ho agafa, ho trinxa i s'ho esnifa per fer-ho arribar fins al fons dels nostres cors, aquesta és el gran, el gegant, l'immens, el Greatest Showman, perquè en un món on ser diferent no sempre està ben vist, per no dir gairebé mai, un somiador que quan es posa de mala llet li creixen urpes d'adamantium decideix crear l'espectacle més gran que ha vist mai ningú. Jackman, tio. Va fer brutal en aquesta pel·li. Brillants, la pel·li aposta per l'espectacle, l'autoestima i l'esperit de Mr. Wonderful. Persegueix els teus somnis i tot anirà bé. L'Adri dirà que és un Moulin Rouge blanc, però The Greatest Showman és color, emoció i pur entreteniment. Ideal per deixar-te portar i cantar una micona, què carai. On te creieu que estarà Moulin Rouge? O sigui, per mi, la meva llista, ja sé que per molts i per tothom serà Moulin Rouge i les altres, no? Vale, per mi és La La Land, Greatest Showman, Moulin Rouge. També perquè Moulin Rouge vaig tardar molt a veure-la. Moulin Rouge la vaig veure fa un any o dos. O sigui, la vaig veure fa poquíssim. Jo el Moulin Rouge no vaig arribar a l'hora. Però coneixent l'Adri, la seva preferida és Moulin Rouge, crec. Jo ja l'he vist, no faré spoilers. El calaix, a la caixa. No he vist mai La La Land, mateu-me, Míriam, no. És molt bona. Jo posaria Top Push Track, el cant de l'ocell. Perdó, em vinc amunt, diu. I West Side? West Side? Com? Broadback Mountain? No, perdó. Això. Que suposo que seran els... Com es deien aquests? Le Miserable, no? També estaran en un top 3. Per mi, Le Miserable és un mirdon, diguem-ho, vale? Per mi és un mierdon, saps? No. Abans High School Musical, que Le Miserable. I Maricel? No crec que Maricel. Però Maricel és boníssima. Però contem com a pel·li? West Side Story, no? Jo no l'he vist West Side Story, crec. Ara us ho confirmo, però jo no he vist West Side Story. No l'he vist. Això és un musical, també. No l'he vist. Oh! Damn! Doncs no l'he vist, nois. Mira, fantàstic, gràcies. Gris sí que et té. Bueno. Maricel és l'única que he vist, crec. Clar, és que Maricel és teatre, no? Té la típica obra de teatre, però és teatre. Em fot pel top 5. Bueno, el 5 de moment, Greatest Showman. No ho trobo malament, encara jo ho posaria més amunt. Per mi és diferent. No ben bé, és l'obra de teatre firmada des de dins. La de Hamilton. Maricel en fa com una pel·li, ara. Bueno, això de l'obra de teatre, no? Número 4, The Rocky Horror Picture Show. En aquesta llista no podia faltar el terror del Josep Maries, perquè de la mateixa manera que el Gran Showman és un Moulin Rouge blanc, The Rocky Horror Picture Show és una experiència que s'ha de viure, provocadora, lliure, caòtica i sobretot sense filtres. Et pot no agradar, evidentment, vull dir, subjectivitat al poder, però el que segur que no farà és deixar-te indiferent. Aquí seguim una parella bastant NPC que per coses de l'atzar i el destí acaben en un castell un pèl peculiar on hi ha de tot.
tot menys NPCs. Així, entre cotilles, científics bojos i números musicals que trenquen totes les normes, la pel·li es converteix en una festa, ideal per deixar enrere la vergonya i abraçar el caos. Després recordar que dilluns has de treballar i deprimir-te. Però això no és culpa de la pel·li. Adri, escolta una cosa. Repassant la llista m'he donat que ens hem deixat fora moltes pel·lícules. Què et sembla si abans de fer el top 3 fem una espècie de mencions honorífiques a les pel·lis que han quedat fora d'aquesta llista? Que hi ha pel·lis que han quedat fora de la llista, és molt fort això, eh? I La La Land, sort que està dintre, perquè si no m'enfadaria molt, Adri. Vale? Queda clar o no? Estàs dins o què? La de Disney, que aquest van treure d'Encanto, que van treure d'Encanto? Wicked, vols dir? Que també va escriure la música el Lin-Manuel. Wicked, vols dir Disney? Disney vols dir Disney? Per què escrius Disney? I aquella que té el nom de bolleria, com era així, Donetes? Com? No, vull dir Encanto. Vull dir Encanto. Cats, bueno, Cats. Però Cats és teatre, també, no? És obra. És com dir el Rei León musical, no? No, el Rei León també és Disney. Rocky Horror la passen de tant en tant a algun cine, és una pel·li interactiva on pots anar a veure-la i fer el fric. En sèrio? Que guapo. És musical, sí, però no és pel·li, Cats, no? O m'he perdut alguna cosa? Cats no és pel·li. A veure què diuen. La veritat és que no sé per què pregunto. Jo simplement estic llegint un guió que... Era un intent de mono, això, vale? Els ha intentat. Jo què sé, la intenció hi era. A més, has escrit tu, o sigui que... Tiro caca, ara. Jo faig el que tu em dius i tu ja fas el teu, que ho fas molt bé. Sempre he volgut dir això. Les nominades són Mary Poppins, El Geperut de Notre Dame, West Side Story, Across the Universe i Sweeney Todd. Sweeney Todd no l'he vist mai. Sempre em posa de bon humor veure l'Snape cantar. Però anem al que ens importa, el que hem vingut. No entrem al podi. La medalla de bronze de Cats de és fa 3 o 4 anys. Blues Brothers. Important no confondre amb els Mario Brothers, tot i que és ben fàcil no fer-ho perquè no tenen res a veure, només que són germans. Concretament, dos, vestits sempre de negre, amb ulleres de sol i una missió molt clara. Salvar l'orfenat que un dia va ser la seva única casa. Així comença un viatge absolutament descontrolat, ple de persecucions, concerts improvisats i blues. Molt de blues. Menció especial. Bé, i altres estils musicals que no sabria mencionar perquè no surten al títol de la pel·li i no tinc ni idea de música, però segur que blues. Els Blues Brothers és una comèdia musical que barreja humor absurd, energia salvatge, una tornem al 8 ara un moment. Però anem al que ens importa. El Geperut de Notre Dame, West... L'han tractat com a número 4. Però anem al que ens importa, el que hem vingut. Entrem al podi. La medalla de bronze és lliure, caòtica i, sobretot, sense filtres. O sigui, aquesta és la 4. Han fet menció especial a Sweeney Todd, no sé quin és més, espero que el busco. Mary Poppins, el Jorobado de Notre Dame, West Side Story i Across the Universe, que aquesta tampoc sé quin és, Across the Universe. Us sona? Aquesta no me sona, Hòstia, vaig molt perdut. A veure, Across the Universe. Vale, me la guardo també. I Sweeney Todd, vale? Calleu, que no veig el vídeo, vale, perdó. Pues han fet menció especial, però han passat de la quarta, o sigui, en quarta, han fet la quarta, que era la de l'Audrey, de Rocky Horror, vale? Després han anat a les mencions, que estan aquestes, i després van a la tercera, que la tercera és The Blues Brothers, que estàvem al minut 8, vale? Va, sí, va. Comèdia musical que barreja humor absurd, energia salvatge, una banda sonora brillant i molt d'estil. Mario i Luigi, no? Al final en segona posició, Les Miserables. No! Aquí heu flipat... Tio, mierdón estratosfèric. Molt amb el meu francès. No podia ser que aquesta joia anomenada Els Miserables quedés fora d'aquest top. França, segle XIX, la gent pateix, lluita i, sobretot, canta com si s'hagués d'acabar el món. Enmig d'un món ple d'injustícies injustes i revolucions. Fora bromes, hi ha cançons que estan molt bé, però per mi la pel·li, o sigui, pel·li musical és un mierdón. Les cançons que es canten estan molt bé.
pel·li musical és un mierdon. Els personatges intenten sobreviure amb dignitat, esperança i molta dosi de Hugh Jackman, perquè no sé si te n'has adonat, però totes les que parlo jo surt al llobató. Suposo que serà una d'aquestes casualitats casuals Gran de les teves. Hugh. No és una història lleugera, però sí poderosa, d'aquelles que et fan sentir que tot és Hi ha el de Harry Potter i tot, el de les criatures màgiques, fantàstiques. important. Cada cançó és un crit col·lectiu, Miserable. cada escena un cop al cor. Una pel·lícula ideal quan vols drama, humanitat i ganes de cremar la Renfe tot onejant la bandera de la llibertat. Que si pot no ser la francesa, doncs molt millor. I arribem al final, el número 1. No, clar, ja es veu venir, sí, no? Ho estic robant a la PM, això. L'indiscutible, l'etern, el mític, el llegendari, el comodí perfecte per qualsevol nit. High School Musical! S'ha acabat el vídeo. Ja estava claríssim. L'amic perfecte per una cita de Tinder, l'esbojarrat, el decadent, el vermell, mollent. Uix! No podia ser un altre que el rei de la polèmica, el musical de la polarització extrema, la subjectivitat, Està molt bé, Moulin Rouge. Jo perquè la vaig veure més tard, però exagerat crec de tot que... París i del món sencer. La pel·lícula que més em fa riure, que més em fa plorar i que més em fa rabiar, tot dient com merdes poden ser tan atractius i a sobre cantar tan Aquesta l'has bé. vista. Injustícia absoluta. Chicago. Benvingudes Chicago? i benvinguts No al cago. Moulin Rouge, on només hi ha 4 normes, 4 lleis divines, 4 dogmes, llibertat, bellesa, veritat i, per sobre de tot, l'amor. Ho sento, Obi-Wan, la força no entra aquí i el que tampoc Exacte. entra és la paraula Cada subtilesa. que dura la Tot té. és intens, les cançons, els colors, les emocions, el muntatge. Moulin Aquí cap Rouge és avall, una aquest celebració membre. a la vida, a l'amor, a la música, però també a la mort, a la gelosia i a la por. Una tragicomèdia com cap, les dues cares d'una mateixa moneda i enmig de tot això, la millor escena que ha donat el cinema cinematogràfic. Potser m'he vingut amunt, però què coi, és Moulin Rouge i aquesta és la nostra llista. Si voleu compartir quins són els vostres musicals preferits, teniu els comentaris per fer-ho. També ens podeu insultar o fer un fil a Twitter. Això ja preferències de cadascú. Vale, Pau, també et insultar-los, cedeixo a els honors per acomiadar el vídeo. Doncs t'agafo la paraula per acomiadar el vídeo. Només dic que ha sigut un plaer que pensessis en mi per fer aquesta llista. Una llista que, com bé hem dit al principi, s'ha Hairspray, batallat però és de- número a número és de cabell. i tots hem fet alguna concessió perquè quedés el millor possible. I ara Jo és que ho farem jo a coses la de teva cabell manera. no ho entenc, Ja sabeu que si voleu més vídeos podeu fer m'agrada, compartir-ho i seguir-nos a les xarxes socials. S'intentarà fer el que es pot, però no sabem si es podrà fer tot el que s'intenta. Gran director Moltes prestat, gràcies. gran Fins Adri. aviat. Ciao, ciao. Ciao, ciao, Let's ciao. go. Ciao, Ciao, ciao. Ciao. Molt bé. Doncs, nois, com us dic, aneu-li d'un amor, curt i ras, vale? Aneu a mirar el vídeo, si no us ha quedat alguna clar, vale? Si voleu dir de manera molt efusiva en els comentaris que no us sembla bé, ja veureu un comentari meu. Suposo que YouTube me'l passarà, vale? Però els insults hi seran. No, seguiu curt i ras, nanos, perquè està superbé. Dirty Dancing no és musical com a gènere, és pel·lícula musical. Com? Dirty Dancing? Pel·lis de terror de YouTube, precisament. Dancing Dirty. Però això, molt bé el vídeo, eh? M'ha agradat, m'ha agradat. La veritat, m'amola perquè jo hi ha pel·lis que no coneixia, tio. O sigui, quina m'he apuntat? A part de les que m'heu dit vosaltres, bueno, això ha estat com decepció absoluta, no? O sigui, l'Adri sabia que estava fent aquí, estava fent mal. I ens haguéssim menjat a la jutge. Jo avui al Valorant volaré caps pensant que és l'Adri, vale? Però fora bromes, sí. No. Després, aquesta, que és la que heu dit vosaltres, no? La de la planta que li agraden els culs, la Singing in the Rain, aquesta és la mítica. Quina més hi havia? Rent, jo aquesta no sabia quina era. Flashdance. High School Musical. High School Musical. On està High School Musical? I gotta keep in the game. No, I gotta keep the head in the game. I gotta keep the head in the game. No era així. Flashdance. Què és això? Que hi ha noms que me sonen i després miraré i faré... Es deia Flashdance? No. Què és aquesta pel·li? Bé, no diguen noms, nois. Mira Quelcom. Des d'assaig només vull dir, no m'arrepenteixo res. Quelcom, manegeu aquest cabron! Manegeu-lo! Quelcom. Què fa la Lalana allà sota? Quelcom. Parlarem tu i jo, eh? En parlarem, eh?
Això no està dins o què, eh? No està gens dins. No, m'ha agradat la llista, la veritat. Ren no la coneixia. Hi ha hagut pel·lis d'aquí que jo no he mirat, o sigui, me'ls he apuntat ja, quelcom. Gràcies, tio. O sigui que... Però a part de... Després m'ha agradat que Greatest Showman estigués per aquí, encara que estigués cinquè, vale? Per mi és la meva segona preferida, la teva desena és com la meva primera, no? La cinquena és la meva segona. I després Moulin Rouge, que per tu és la teva preferida, que ja m'ho esperava, ja sabia que la Moulin Rouge era la teva preferida. Per mi és la tercera, també ho he dit. Per què? Doncs perquè jo la vaig mirar tard, Moulin Rouge, la vaig mirar fa 1 o 2 anys, o sigui, per mi és diferent. Però és molt bona llista, quelcom. Molt bona feina, tio, molt bona feina. Encantadíssim. Va, assaja, collons! Vinga, fins després, quelcom. Ara seguirem amb alguna altra pel·li. Ara mirarem algun altre vídeo. Mira't el vídeo, perquè t'ha posat a venir totes les estones del segon del vídeo. Exacte. Això es pujarà a YouTube, també. Això està a YouTube i ho pujaré en el Torso Content una mica editat, amb un thumbnail ben maco, com la primera vegada que ho vam fer, la setmana passada. O sigui que... Però és bona feina, ha fet molt bona feina, la veritat, els seus vídeos són brutals. I encara que no estigui d'acord en certes coses que ha fet, com... És que jo el que més desacord estic és aquí, saps? És com... No, estic en desacord amb el director frustrat, no. Estic desacord amb el La La Land de Zé. Duríssim, duríssim. Ara en Tors fa el seu top 10 i és pitjor. El meu top 10, La La Land... És que la puc liar molt. No. Jo crec que el top 10, o sigui, té coherència, Jo perquè m'estimo molt els personatges que apareixen a La La Land, poder per mi això és un top 1. M'estimo molt Hugh Jackman, odio els francesos, també té sentit, és l'ore, saps? Per això no entenc també Le Miserable, saps? De segon, és com el nom ho diu tot, no? Ja no cal entrar més. Però ja és Hugh Jackman, això també ho entenc, no? Hugh Jackman és un 10. Sí. A mi em surt el quelcom de TikTok últimament. Te surt el quelcom? Te fa quelcomades? Els Miserables és el millor musical de la història. Que te callis, Sendelú, pagano! Jo pagano, collons. Em falta també una de les millors quant a qualitat de les cançons de Disney, El llibre de la selva. I això... Quelcom, apunta! Millors pel·lis Disney, col·lega. Aquí l'Humit t'acaba de donar una idea de collons, eh? I la pel·li està bé. És el que dic, Sendelú. I és el que he dit, les cançons de Los Miserables estan molt bé, Les Miserables estan molt bé. La pel·li és un merdón. El Miserable? Què passa, Sendelú pagano? Tarchan. T'ho diu que l'ha vist 2 vegades a Londres, una a Madrid i una a Barcelona. Hòstia, l'has vist 4 vegades, Sendelú. Ja t'has avorrit, eh? Miserable, fantasma de l'òpera, segur. Duríssima, eh? És dura. Com la cigala d'on cura. Exacte. Ja jugues a 17 en francesos, també dones senyals. És veritat. Les senyals d'afrancesat, no? La meva àvia va néixer a França, per cert. Jo no sé si ho sabíeu. La meva àvia va néixer a França, en un camp de concentració, perquè la meva besàvia era una mica terrorista per l'època de Franco, era una mica comunista, per dir-ho d'una manera. Anava amb pistola, però sí. Ai, papi. Hola, Pruna, com estàs? Doncs res, va, deixem el gènere de musicals i ens anem a mirar un altre vídeo, val? Fins a quin punt podem mirar-ne un altre? Jo crec que un altre podem mirar. Oh! És que n'he vist una que ja m'ha agradat molt. Seguim amb el gènere musical? A veure, Whiplash no és un musical. És una cosa, no? Està molt bé. He fet uns quants CS. Com ha anat el CS, Pruna? D'aquí ha sortit un besnet. Del Miserable. Sweeney Todd. Sweeney Todd per tu és el número 1, Audrey? Vale, o sigui... anem avançant, nanos, vale? Jo tenia moltes ganes de mirar Midsommar. Tenia moltes ganes de mirar Whiplash. Tenia moltes ganes de mirar Harry Potter. Però n'hem de triar una. Quina prefereu? Va. Harry Potter. Us dono opcions. Harry Potter, que hi ha part 1 i part 2, que mirarem
Poder part 1 i part 2 la fem junts. Us deixo triar. No. Harry Potter, farem Whiplash o Midsommar. Què voleu? Doncs les he perdut totes. Bueno, Bruna, la intenció està bé. Mira, Molotov. Molotov! Molotov, moltes gràcies per la sub. It's amazing, muy. La puta. Podem mirar la puta. Whiplash, vale. El pròxim dia, la setmana que ve, si tot va bé, ho tornarem a fer, vale? El pròxim dia, si voleu, mirem la puta. Però ara, l'Audrey diu la puta, doncs. A veure, la puta o Whiplash? Va, la puta o Whiplash? I la setmana que ve fem la que ens quedi. És que tenim moltes per mirar, té molts vídeos, aquest senyor. Sisplau, com dic, els que us uniu ara, seguiu-lo. Vale? Per aquest últim vídeo us permeto dir-li que esteu en desacord amb certes coses que en Tors diu i insults després, vale? Però només per lo de La La Land, perquè Els Miserables és un mierdón i perquè Greatest Showman hauria d'estar més amunt. Encara que estic molt content per Moulin Rouge, la podria haver liat més. Em podria haver posat Els Miserables de primer, no? O sigui que s'ha d'estar agraït, no? Com diu ell, que no es pot fer tot el que es pot, no es podrà fer tot el que es pot, alguna cosa així, doncs això. Hi ha el vídeo de La La Land. El vam mirar la setmana passada, el vídeo de La La Land. Sí, no? Em sembla que sí, el vam mirar la setmana passada. Mira que faig en follow, eh? Pavila, pagano! Pol d'un minut. Un poll. I es pot manipular la democràcia. Quin és el top 3? El top 3 de l'Adri, juntament amb Director Frustrat, és Moulin Rouge, High School Musical... No, perdó. Els Miserables, que podria haver estat millor, que hagués posat... Espera, que ara no va. És Moulin Rouge primera. Segona, Els Miserables. Tercera, era The Blue Brothers, no? Deia? Sí, The Blue Brothers. Sí, tranquil·la, Bruna. Paga wifi, és calvo, què? Quin wifi? Ah, vale, que no carregava ja, no sé. Que pujo un mierda de vídeo, diu. Però això, al final, o sigui, soc molt fan, Soc molt fan d'en Quelcom. Feu-li follow, sisplau. Feu-li follow subscriviu-vos. Feu-li follow a Twitch i subscriviu-vos. Hola, Tors. Espera, fem shout-out a en Quelcom, coses. Seguiu-lo a Twitch, seguiu-lo, subscriviu-vos al seu canal de YouTube, Curtiràs, seguiu-lo a totes les xarxes, seguiu-lo tot arreu, és una passada aquest nano, fa molt bona feina, o sigui, gràcies Molotov. I els Blue Brothers no els he mirat mai, no he mirat mai aquesta pel·li, però no. Però això, el 3 és aquest. Tercera, Blue Brothers, segona, Els Miserables, que jo estic en desacord amb Els Miserables, ja ho sabeu, no m'agrada. Com a música està molt bé, com a pel·li està molt malament, contem que és una pel·li musical. Sí, perquè canten, però és un mierdón. Només se salva perquè hi ha Hugh Jackman. Vale, ara, heu fet l'enquesta? Què ha sortit de l'enquesta, nois? Has fet l'enquesta, Molotov? El poll? Heu fet el pollet? Poll? Polla. Ha sortit alguna cosa, no? Gràcies, Molotov. Seguiu tothom. Seguiu la Calaneta. Seguiu el Quelcom. Seguiu-vos entre vosaltres. Pel carrer La Pruna, també. I la This Is Me. This Is Me ha quedat cinquena, de Greatest Showman. The Greatest Showman cinquena i la meva preferida, La La Land, desena. Que és un 1 i un 0. Si traiem el 0 és un 1, no? I si traiem l'1 és un 0, que és primera posició, anar rei per programadors. O sigui, estic content, és la primera. Sé que sí, la primera. Ha arrasat la puta de forma fraudulenta. Anem a veure la puta! El castell al cel, va. Anem a veure el castell al cel de Curt i Ras. La puta. L'heu vist, aquesta pel·li o no? És molt puta. La puta. Que és puta. Putes. Prou, ja està. No heu vist la puta? Vull dir, el castell al cel? Em fa molta gràcia lo de seguir la Pruna pel carrer, pobreta. Estaria bé. La puta i la Ramoneta. La puta i en Ramonet, exacte.
Va, anem a mirar. Una noia mira trista per la finestra d'un avió. Ui, quin paisatge tan maco, diu ella. Ui, quins núvols més bonics. Ui, quins pirates aeroespacials més bufons. I pumba, la nau és atacada. La noia fa tot el possible per escapar, però enmig del caos i la destrucció s'acaba precipitant al buit. Així comença aquesta meravellosa aventura que marcaria un abans i un després en la història del cinema més cinematogràfic. Perquè sí, abans de Ponyo, abans del castell ambulant, abans de Chihiro i fins i tot abans de Totoro va existir una pel·lícula que marcaria el destí de Hayao Miyazaki. Un film que significaria el naixement de l'estudi d'animació més important de tots els temps. L'Estudio Ghibli. I alguns em direu, però Adri, que estava sent Nausicaa de la Vall del Vent, i jo diré... Mira l'Adri, que guapo! Ole, Adri! Ole! Ja ho sé, però Nausicaa va ser produïda i estrenada abans de la fundació de l'Estudi Ghibli. I això ho comentarem en un vídeo especial de la història d'en Miyazaki, Ghibli i la societat japonesa. Un vídeo que no és aquest, perquè avui parlarem d'una pel·lícula que ho té tot. Una estètica visual preciosa, una banda sonora màgica, un missatge tendre i cru a parts iguals. Té tensió, té calma, té terror, té amor, té mort, però sobretot té... És la puta? La pel·li de la puta, l'origen del mem, la cúspide de l'humor. Però realment, de què ens parla la pel·li? Voleu descobrir de què tracta? Voleu entendre per què l'estudi Ghibli ha arribat a ser el que és? I sobretot, voleu saber quantes vegades es diu la puta en tot el film? Agafeu crispetes i baixeu persianes perquè avui toca fer 5 cèntims de... Quantes vegades dirà la puta al film? Això és interessant, perquè és que es diu bastantes vegades la puta. Qui ho diu més vegades aquesta pel·li o en Johnny en una sessió de stream? No ho sé. La puta i la Ramoneta. El castell al cel. La puta. Benvingudes i benvinguts a les celestials aventures de la Cita i en Pazu. Ella, una noia que fa paracaigudisme sense paracaigudes. Ell, un noi que treballa en una mina tot i ser massa jove per treballar en un... Jo jugo d'Iseta. Hi ha gent que es tira de penya-segats, no? I jo jugo d'Iseta. Què fa més mal, d'Iseta? Una mina. Junts, la segona millor parella. Per almenys els altres es maten, saps? Jo només faig de Ghibli, perquè si estigués fent un vídeo top 5 parelles de Ghibli, aquestes serien: número 5, la Ponyo i el nen que mai recordo com es diu de Ponyo. Número 4, la Naoko i en Jiro del vent s'aixeca, duríssim. Número 3, la Sofia i en Javi del castell ambulant. Sí, ja ho sé, hauria de deixar de fer tops que ningú m'ha demanat i fer d'una vegada el vídeo del castell ambulant. Número 2, la Cita i en Pazu, com ja he dit. I el top 1, discutible, perquè tot en aquesta vida és discutible, la Shizuku i en Seiji de Murmuris del cor. A veure, els comentaris em podeu deixar la vostra llista, que jo continuo amb la història. He dicho, caso cerrado. Perquè ves per on la pedreta que portava al coll la noia paracaigudista s'il·lumina, provocant que aquesta pugui baixar a una velocitat compatible amb la vida. I flotant, la Cita acaba aterrant als braços d'en Pazu. L'endemà aquesta desperta a casa del nen miner, moment que aprofiten per presentar-se ells en l'àmbit personal i per presentar la trama en l'àmbit argumental. Un argument que, tal com s'espera, girarà entorn de... la puta. Com bé ens indica el títol de la pel·li, la puta és un castell en el cel, una llegendària illa flotant que ningú creu que existeixi realment. Ningú, menys el pare d'en Pazu, que va fer aquesta fotografia, i menys en Pazu, que té la fotografia, i menys el govern, que vol l'illa per interessos científico-militars, i menys els pirates aeroespacials del principi, que volen... Ja ho sé! Ja sé que ho sabeu, ja ho sé, ja ho he... Tothom ho sap. I tant parla de pirates, aquests arriben al poble. Però espera, perquè abans... Els viatges de Gulliver, Swift va escriure sobre l'àputa, però tot allò s'ho va inventar. Ara sí, pirates... Allà diu reputa. La reputa, Lore, us heu fixat en el llibre o no? Mireu. La reputa, Reputa. Penseu, Penseu d'això. Ara sí, pirates, persecució, caos, destrucció i de ressupor el govern militar que a base de democràcia explosiva acaba carregant-se al pont i els nostres protagonistes cauen al buit. Però de nou, la pedreta salva la situació. Així que van a una mina on per esmorzar prenen una mica de menjar Ghibli. Si hagués de fer un top de menjar Ghibli aquest set, és broma, no el faré. Sí que ho faràs. Top 3, els fideus de la Ponyo i el nen que mai recordo com es diu de Ponyo. Número 2, el bufet lliure dels pares de la Chihiro. I top 1, l'esmorzar del castell ambulant. Nyam, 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 nyam.
Però anem per feina, perquè és aquí on ens Puta assabentem Reputa i Sant de Vicenç, dues exacte, coses. i el Ramonet. Que la pedra guarda relació amb l'illa del cel En aquest canal s'ha mencionat el Castell del Cel una vegada. La puta! i que la Xita va ser segrestada. M'encanta la comanda, Molotov. Ai, hòstia. De petita pel govern, ja que el seu nom complet és... Lucita Doele Ur, la puta. La puta? I la puta La que puta. arriba al govern, detenint en pas i Arriba molt la retenint puta. a la Xita, descobrint que l'exèrcit és només una titella del veritable malvat, un home amb ulleres de sol anomenat Musca. Musca! Sóc jo el comandant que dirigeix la recerca de la puta, no te n'oblidis! Esclar. En Musca ens posa una mica al dia, tot ensenyant un antic robot misteriós que va caure del cel. I després de... La puta. Que la puta, la puta, la puta, la puta, la puta. Et tens temps, Molotov? En porten 12 ja de la putes? Frena! Molts putes, eh? Moltes putes. Puta, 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 puta. Sembla l'Eminem de les putes. La puta. Aquest Quantes putes? No. Hòstia puta, tio. La puta. És el que ha de ser RCP. Puta, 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 puta. És el barri vermell, tio, el barri roig. qüestiona la pau del món i afirma que la Cita és l'hereva Què cony? La puta. del castell al cel. Sense ella, la pedra guia no funciona. Així, aprofita l'avinentesa per fer xantatge als nens. Deixarà lliure en passos si aquesta accepta col·laborar i la parelleta se separa. I se'n van a la puta. Pobret. Sempre fa una pena quan surt aquest noi. Com cord, es diu en passo. Que cabrejat amb la situació decideix Exacte. pactar amb els pirates. Els se'n va a la ajudarà a puta. arribar a l'illa dels tresors. Sí, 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 Mana sí. vostè. Però a canvi ells l'ajudaran a alliberar la seva estimada. Una cita la que pruna està en perill. La puta Perquè 85. recordant una antica... Hòstia. Perdó, Bruna. Anava a dir la puta 85. He vist la puta. Hòstia santa. Ho sento, Bruna. encanteri familiar, la pedra es torna a il·luminar, activant el robot misteriós. Comença el caos. Comença La puta 85. la destrucció. Destrucció. Oh, vale. Hikari Are Haikyuu. L'heu escoltat mai? Report. O sigui, heu mirat mai Haikyuu? Sabeu d'anime? Sí, si sabeu d'anime, heu mirat Haikyuu. Vinga, endavant. Només tant queda un. Obrim les ales per volar molt més amunt. Ara brillarem la llum que emana des del teu interior. Enlluernarà els teus amics han decidit el seu camí. La nena és rescatada. Yay! Llàstima que la pedra... Hola, Javier. No. Què tal, què Tot i tal? això se les Ara, empesta seguiu el per Javier, continuar també, la pel seva carrer també, aventura com amb a els puta, a la pirates, pruna. perquè l'objectiu... Joder. La pruna 85. Hola, Javier, com estàs? Com estàs? Estem reaccionant a Curt i Ras, vale? Abans de que digui res, segueix-lo, vale? Per mi, el millor canal de YouTube en català. Fa reaccions de vídeos, de pel·lis, vull dir. Ha fet un últim vídeo que està molt bé, però a la vegada estic molt en desacord, perquè posa La La Land com a desena pel·li, el desè millor musical, i per mi és el primer, o sigui que estic en desacord, però l'estimo molt, a l'Adri, o sigui que li perdonarem. Només li cardaré una punyaladeta, però bueno, està acostumat. És de per allà a Barcelona, ell. Ara sempre em dirà la puta 85. Ai, mira! Oh, moltes gràcies, Molotov. No havia vist que havies fet un de Llonsis. Que guai. Moltes gràcies. Doncs pues ja està, ja tenim un shout-out per fer en el quelcom. Ja, ho he de configurar. I també per en Xendalú. Com és el d'en Xendalú, Molotov? Va, que el preparo ara en un moment. El preparo en un moment, va. Som-hi. Que així ja tinc preparat el Xendalú Pagano. A veure, tenim el de la puta... Ai, el de Curt i Ras, vale? Preparé així. Hop, hop. Bup, bup. I després aquest, que és shout-out quelcom. Després el de Xendalú Pagano. Ah, així m'agrada, tio. Ja tinc tots. I Xendalú Pagano no el tenia... Bronca! Moltes gràcies per la regalada! Fucking hell! Moltes gràcies, Bronca. Com estàs, tio? Número 1, Mamma Mia. La millor pel·li, Mamma Mia?
No crec, bronca. Va, davant. Però per ell, per curt i ras, és... Com es diu? Moulin Rouge. Boníssima. Gràcies per sobre el Tuna. Seguiu el Bloca Family, nois. Pots seguir el Bloca Family. Bueno, últim streamer, és que he fet un TikTok. Molt bé, m'agrada. I me falta en Pagano. Posaré Pagano. No posaré ni Xandalú. Vale? Posaré Pagano directament. I on el tinc? Xandalú, Pagano. No estàs dins o què? Què? Ja està. Ja tinc. Vale, ja estic controlats. Així m'agrada. Let's go. Vale. A veure. Moulin Rouge. Doncs, Bronca, moltes gràcies per la regalada, tio. Moltes gràcies. Love you, tio. Seguiu amb Bronca Family, per cert. Endavant. Seguiu-vos a tots amb tots. Endavant. Gas. I no sap que el capità Harlock... Què és el capità Harlock? Sí que sé que és el capità Harlock. Com que no? Sí, no? O sigui... Ara poder no. És que tinc un personatge al cap, però poder m'equivoco. Que porta un Pokémon en comptes de lloro? Què? No hem parlat de Mamma Mia, per alguna cosa serà. Però Mamma Mia està guapo, no? Mamma Mia està bé. El que passa és que per mi no és un top 10 de musicals. La pel·li de Mamma Mia, el musical està bé. El musical de teatre està molt bé. La pel·li no és un top 10. Trobo, eh? No em seguiu pel carrer o us pego. Bronca. Gràcies per les regalades altre cop, tio. No. No, que no. Vale. No és top 10. Vale. Per mi és igual, no és top 10. Va, seguim, amb la puta. Tio, és clar. Vull veure amb els meus ulls com és la làpota autèntica. Qui no vol veure la puta autèntica? Així comencen a conviure i a treballar amb ells, on passen el temps augmentant el comptador Laputenc. Rumba l'àpota. Ser l'àpota. L'àpota. Pel tresor de l'àpota sóc capaç de tot. Fins que volant s'acaben topant amb la nau de l'exèrcit i amb un núvol més que estrany al cel. Fil que penja, botifarra, què falta? Ara! Li ha tocat a l'Scrack també. Per què no he vist les regalades? Només m'ha sortit que ha regalat. No m'ha sortit la gent. Però moltes gràcies, Bronca. Em veig moltes, tio. Moltes gràcies per les regalades. Joder, tio. Bronca! Moltes gràcies, tio. Però mira, li ha tocat a l'Equidrell, al puto Pagano, en Xandalú, vull dir, a l'Scrack, en Nit i en Reidnet. Moltes gràcies, Bronca, tio. La puta. Que dins del núvol no pot haver-hi altra cosa que... La puta. Dins d'aquest núvol! El meu pare em va explicar que va veure la puta dins el cau del drac. Vas confondre. No parlava d'aquesta puta, parlava que li va veure el cau a la puta. La puta és a dins d'aquella tempesta. Amb més pena que glòria que van travessant la tempesta, tot aterrant en un prat verd. És l'àpota? Arra. Els nostres protagonistes arriben per fi a l'anhelada illa, descobrint que la natura s'ho ha menjat tot. Troben molts edificis de l'antiga civilització, molta flora, molta fauna, però sobretot un arbre més gran que el Lego d'en Ricard Ostrell. Hi ha temps que no apareixia. T'agrada la xocolata? Sí. I sí que apareix és el que sembla ser l'últim robot que queda a l'illa. Un robot que ha estat sol cuidant una tomba tot aquest temps. Oh, però... Qui no ha sentit això quan anaven a buscar putes i no l'han trobat putes? La puta 85. No hi ha temps per perdre amb robots nostàlgics perquè l'exèrcit i en Musca han arribat. Ja has notificat el descobriment de la puta. És que m'ha vingut... És que a partir d'ara, pobra Pruna, serà la puta 85. Googleja-ho. Espera, Javier, el capità Harlock, no? Googlejaré capità Harlock. A veure què me surt, la puta. Capità Harlock. No, ho puc ensenyar? Espera. Sí que sé que és el capità Harlock. Sí, aquest personatge sé qui és. El que passa és que és de quan érem grans, no? De la gent gran, no? Això jo no vaig arribar-hi, crec. De quan és això? No és de quan jo era jove. No és de quan era jove. La puta. És vell. No? No, vell no. Ho escrius malament, però no, és de vell. Perdó, la puta 85, és de vell. Dels 80, ja. Jo és que era els ous del meu pare. No estaven ni els ous del meu pare.
No, sí, en realitat sí. És del 68, el meu pare. Fly, però en Fly és el de... Fly és el de... Joder, la... Tia puta, Dragon Quest, això no me sortia. Sí, Dragon Quest, les notes en Fly, no? Tu, per què no mirem la puta? Mirem la puta, nois. Després parlem de flies i coses que volen i flies. Els canons de la seva nau eren xulíssims. De Capità Harlock. Ara tinc ganes de mirar-ho, però no sé si ho puc mirar. Perquè ho has dit d'una manera que m'espero rabos enormes. Canon. Si poso canon de nave, no? O canyó de nau? Canyó de nau. De naio, no? De nau. No surt. Cantó? No? Canon? La tula. Clar, és que serà un rabo enorme, no? Millor no mirar-ho, la veritat. No ho trobo, la veritat, el canyó. Però poder parlar d'un altre canyó, Javier? Wing, wing, wing. Del nostre país. Tot capturant els pirates amb ordres d'execució. És quan la nostra parella preferida elabora un pla, perquè si no fan res... En Musk es convertirà en el rei de l'Àpota. I en què consisteix el pla? Doncs en Pazu anirà a alliberar els pirates mentre la Xita s'ho mira. Un pla sense fissures, si no fos que té una fissura, perquè la noia és capturada. Així, juntament amb els malvats d'ulleres de sol, baixen fins al nucli de l'Àpota. Tota la tecnologia de l'Àpota es troba cristal·litzada aquí mateix. Aquí en Musk ens fot una turra important sobre la història de l'illa. Una turra que es pot resumir amb això. L'Àpota. Ja ho sé! Ja sé que ho sabeu, ja ho sé, ja ho he captat. I és que el fill perdut d'en Farelo ja no entén de raons. No. I completament boig envia la caixa a tot l'exèrcit. I no només això, perquè també allibera un exèrcit de robots que comencen a atacar sense miraments. Tot és caos, tot és destrucció. Com dirien els portes, this is the end, my only friend, the end. This is the end, my only friend, the end. I un vent negre amb potes roses, diuen Pazu, que el seu orgull no entén de destruccions massives ni de cançons de 60. Així, en Pazu, la Cita i en Musk es planten a la sala de l'antic tron. Moment que el malvat Laputenc aprofita per fer el seu discurs final. Ara entenc per què l'Àpota va acabar tota destruïda. Home, clar. L'Àpota és indestructible, reviurà una vegada rere l'altra. La humanitat sempre ha somiat amb 35 l'Àpota putes, pel poder que... 36 putes. Mossatex Boomerang pentinat de Playmobil, perquè la Xita recorda de nou un antic encanteri. I és aleshores quan... Varús! Reanimen la puta. Tot es comença a ensorrar, però gràcies al poder de l'amor i una mica al poder del guió, els nostres protagonistes aconsegueixen escapar, sans i estalvis, veient com l'illa es perd en l'horitzó, perquè al final... Aquells vailets han protegit l'Àpota d'aquella colla de babaus. I fins aquí, amigues i amics, us havia promès un recompte a Laputenc i aquí el teniu. 37 és el número, 37 és el camí. Ara us toca a vosaltres, si us ha agradat el vídeo, si l'heu gaudit, podeu fer m'agrada, compartir-ho, seguir-me a les xarxes socials, escriure als comentaris que us agradaria que resumís. Ja sabeu que s'intentarà fer el que es pot, però no sé si es podrà fer tot el que s'intenta. Moltes gràcies i fins a... Saps que he escoltat 300.000 vegades aquesta frase i no se'm queda mai? S'intentarà fer tot el que es pot, però no es podrà fer tot el que s'intenta. Ha dit això? Us toca a vosaltres, si us ha agradat el vídeo, si l'heu gaudit, podeu fer m'agrada, compartir-ho, seguir-me a les xarxes socials i escriure als comentaris que us agradaria que resumís. Ja sabeu que s'intentarà fer el que es pot, però no sé si... S'intentarà fer el que es pot, es podrà fer tot el que s'intenta. però no sé si es podrà fer tot el que s'intenta. Fucking hell, la puta. Moltes gràcies i fins aviat. Xau, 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 xau. Vull veure amb els meus ulls com és la Làpota autèntica. Moraleja, Hem après una lliçó. La puta autèntica no tothom la pot veure. Hòstia, quina passada, tio. Però bueno, nois, seguiu l'Adri. A mi m'agrada una pel·li d'un que vivia en una nau vella on hi havia aigua dins i buscava una noia que estava com dins un nau gegant. Què és aquesta pel·li? Conan, el nen del futur. Conan? El detectiu Conan? What the heck? Això. Que una nau vella on hi havia aigua dins. No sé.
És aquest? És aquest? Ah, doncs mira, sí, és aquest. Conan el nen del futur i la puta. Va buscar la puta. Vull dir, la nena aquesta. Això! Que seguiu ara, gràcies, Molotov. I estrenarem el shout-out a Curt i Ras. I, veus? Ha funcionat! Seguiu Curt i Ras tant a Twitch com, que es diu Quelcom, vale? Quelcom coses, i Curt i Ras a YouTube. Subscriu-vos i estimeu-lo, vale? Perquè és una passada. També està a l'Aixeta. Si busqueu Curt i Ras a l'Aixeta, el trobareu. Doneu-li la vostra pasta. Cabrons, putos catalans de merda. És broma. La Lana i el Conan, la puta. No, també. Ah, sí, la puta i el Conan. Hola, Tirbac, què tal? A passeig. Ala, toma'm pel cul. 37 vegades. Així m'agrada. Arra, arra.